Abans d'afegir preguntes a un qüestionari, és recomanable establir categories que ens ajudaran a mantenir el banc de preguntes organitzat. Per exemple, per unitats o temes, nivells de dificultat o tipus de pregunta, entre d'altres. Podem entendre les categories com carpetes de preguntes que ens permeten tindre organitzat i estructurat el banc de preguntes. Cada categoria pertany a un context que determina on es poden utilitzar les preguntes de la categoria. Context d'activitat, les preguntes només estan disponibles dins del mòdul de l'activitat, per la qual cosa no es podran reutilitzar en cap altre qüestionari. Context del curs. Les preguntes estan disponibles en tots els mòduls d'activitats del curs. Per accedir a les categories, entrem al banc de preguntes del curs i des del menú desplegable de l'esquerra seleccionem categories. Des de la pàgina de categories podreu crear tantes categories i subcategories com vulgueu, veure el llistat de categories i subcategories del curs i quantes preguntes hi ha dins de cadascuna d'elles, ordenar les categories i fer que siguen subcategories si les posem dins d'una altra categoria. Des dels 3 punts també podreu editar els paràmetres, exportar-les o suprimir-les. Per tal de crear una categoria, premeu sobre Afegeix una categoria i indiqueu en quina categoria mare voleu que es col·loque aquesta categoria. Si seleccioneu nivell superior, vol dir que és una categoria principal i que no dependrà de cap altra. Indiqueu un nom descriptiu que vos ajude a recordar el seu contingut sense haver d'entrar a llegir les preguntes. Per exemple, T5, funcions biològiques de les proteïnes, millor que només tema 5. Addicionalment, podeu afegir informació de la categoria, útil si compartiu docència o per a recordar els criteris de creació de preguntes en cursos successius. Finalment, per tal de desar els canvis, premeu el botó Afegeix una categoria.